Hola. Doncs us volia agrair la presentació d'aquest cas. La veritat és que tinc un nus a l'estómac, perquè el cas aquest que heu presentat a la Marga és un cas que realment ens ha de fer plantejar molts interrogants. Com deia abans, la resposta que llegia la doctora Román sobre el que deia la consellera Bassa, hem fet molt camí, però, o sigui, hem treballat molt, però queda molt camí per recórrer. No? Clar, jo un interrogant, si hagués pogut preguntar alguna cosa en el moment que estàveu presentant el cas, hauria dit, home, 27 anys, una persona amb aquestes circumstàncies, no? On estan tots els sistemes que han intervingut durant aquests anys? Què ha passat? Perquè aquesta persona va començar sent menor d'edat, no? Hi ha tota una sèrie de sistemes, començant pels més propers, familiars, socials, de salut, etc. Clar, arribem a una anàlisi molt ben fet, però no deixa de ser una anàlisi tradicional i lineal del que és una representativitat multiprofessional, que cada sistema té les seves normes, la seva manera de funcionar, és a dir, es fan anàlisis fragmentats de les situacions de les persones amb altres sistemes que funcionen fragmentats, per tant les respostes no podran ser d'una altra manera que fragmentades, és a dir, haurem de parlar amb aquests, amb els altres. Vull dir, no hi hauria possibilitat d'organitzar un sistema diferent. Si realment les persones estem al centre, doncs hauria de, jo crec, d'organitzar d'una altra manera, perquè fins ara les persones estem al servei de les organitzacions, ja sigui de salut, de serveis socials, etc. Podríem pensar ara que estem, sembla ser, en una nova era, o almenys així ens ho pensem, d'això, de treballar d'una altra manera. Aquest és un dels interrogants que tinc. Després, la flexibilitat, no? La manca de flexibilitat que hi ha en tot això, perquè cada, si vosaltres heu anat, a mesura que anàveu parlant, doncs, clar, el sistema de salut té aquestes normes, el sistema de no sé què. Clar, si realment posem a la persona al centre de les seves necessitats, doncs com podem aplicar una flexibilitat i pensar des de la persona que necessita i com anem encaixant tant els recursos el que necessiti, perquè hi ha recursos que poden ser formals i recursos que no són formals i que li dirien estupendament, no ho sé, podríem pensar-ho això, no? I després també m'estranya perquè, clar, parlem de desitjos de les persones, però quan parlem dels desitjos, clar, jo vinc de l'àmbit de la pedagogia, de l'educació, es fa molt difícil pensar de voluntats sense responsabilitats, almenys pels que són de la meva àrea de coneixement, no? Perquè, clar, tu pots treballar els desitjos, però si no treballes, ho heu comentat, no? Quines són les seves responsabilitats de cara a ella mateixa, però quan això hi ha altres actes que les responsabilitats poden repercutir en altres persones, doncs aquí hem de capgirar la situació. I per últim, el que heu també vosaltres que comentàveu de recomanacions, clar, hi ha un aspecte en aquest cas que deixa palesa també situacions de molta població, que és les desigualtats. Quan parlem de desigualtats, aquí surten dues. Una de temes econòmics, que això, clar, qui té solvència econòmica, doncs s'ho solventa com pot, o com, de vegades, doncs això, a partir dels diners, no? I després, la dels recursos territorials, que això és cert, vull dir, les persones que ens dediquem a aquests àmbits sabem, i recursos territorials, inclús, en l'assignació de recursos, que no són el mateix recursos que depenen de la pròpia administració, que recursos concertats, etc. Ho deixo aquí. Gràcies, perquè realment això és un element per reflexionar en molts espais i continuar treballant. Deixem que parli la sala i després el cap al final els de la taula. Això sembla bé? Més intervencions? Hola. Jo intento recollir una mica de la proposta que ens ha fet el Josep Ramos a les fundacions tutelars respecte a quin és el nostre paper. Jo crec que nosaltres estem canviant, les fundacions tutelars estan canviant la manera que tenen de donar suport a les persones amb capacitat modificada, però no podem obviar dues coses. Una és l'entorn comunitari ens demana que exercim un control respecte a les persones que tenim sota la nostra tutela, i això ho ha explicat molt bé, hi ha hagut una de les ponents que ara no hi és, que ha dit que les fundacions tutelars no estem per exercir un control, sinó per donar suports.
Jo, amb el temps que porto exercint com a referent tutelar, el que veig és que hi ha una manca de pedagogia important respecte a això. I després, un tema que ha sortit, penso que és bàsic també, és el tema legal i jurídic. Les fundacions tutelars moltes vegades tenim uns serveis jurídics i quan nosaltres confrontem la nostra visió més ètica o més tècnica a l'hora d'abordar certs casos, no trobem aquest punt de confluència amb el que és legal, il·legal, alegal, no? Encara hi ha una metodologia molt més punitiva i molt coercitiva. I això, desenganyem-nos, és així, i la preocupació que tenim les persones que exercim en aquestes funcions, jo no sé. Si la resta de companys i companyes de fundacions tutelars estan d'acord, és un risc que hem d'assumir les fundacions tutelars i alhora és una llosa, no? És un pes. Sobre els nostres espais. Més? Superinteressant tot el que s'ha parlat. L'únic que jo crec que penso que no... de lo que no s'ha parlat és de la mesura de protecció d'aquesta persona. Ella està tutelada, o sigui que és la incapacitació més forta que hi ha. No podríem reflexionar si realment necessita d'aquesta protecció o es podria veure si realment amb una altra mesura que no fos tan restringida ella se sentiria millor amb la seva vida? Jo no sé, recordo que comentava això. Penso que un dels problemes que tinc amb aquests espais de reflexió ètica sovint que em passa és que sempre tinc la tendència a tirar cap a la responsabilitat de l'administració. No? És a dir, aquesta responsabilitat o aquest tipus de contracte no, que es fa sempre que la persona usuària té molt clar que l'ha de signar, però l'administració o les persones que les atenem a vegades sembla que nosaltres ja hem fet prou. No? Clar, jo penso que això és poder, nosaltres ho hem deixat una mica en segon pla perquè tu també ens has dit, no, posem el focus una mica en l'atenció d'ella, perquè si ens posem a demanar els recursos, no, i el maltrat institucional o la falta d'espais de confort que existeixen en situacions amb gent tan vulnerable o com la societat tanquem a la gent de manera indiscriminada, bueno, no sé, que sí que penso que és un dels... Jo per mi és importantíssim que els espais aquests de reflexió elevin això i siguem crítiques amb aquesta misèria de compliment social. En el tema de legal, alegal, il·legal, que apuntaves tu cap al final, també nosaltres trobem, des de fa anys, que també el tema, més en gent gran, que és en els grups que jo hi treballo o bé col·laboro, i ara un punt que dic que el que utilitzem a vegades la part jurídica que consultem, sobretot és perquè ens donin els marges legals màxims per poder protegir la persona, però protegir des de defensar els seus drets. Perquè sovint, depèn a qui consultis o quin tarannà tingui l'advocat, té tendència a ser també molt protector de la institució. Llavors nosaltres el que intentem és que aquest advocat entengui molt bé la filosofia nostra i que el que intenti és protegir aquesta filosofia, que es basa sobretot en defensar els drets. I a vegades és complicat, perquè bueno, evidentment la denúncia de la família està, està ahí. Però si està ahí no vol dir que deixem de discutir-nos i defensar-ho. Però sí que necessitem alguns advocats, en aquest cas, que ho entenguin i ens ho recolzin. Jo dic que d'acord amb el tema de la modificació de la capacitat de la persona, penso que probablement s'està fent un abús, no? Però hi ha una tendència a utilitzar molt el que és la incapacitació, no? Quan realment en molts casos és molt probable que no poguessin, que hauríem d'explorar moltes altres formes, sobretot si volem atendre o donar un model d'atenció centrat en la persona i sobretot si volem promoure la seva autonomia, la seva independència, perquè si no estem
discrepants des del primer moment i passant a vegades la responsabilitat o a vegades amb una sentència d'incapacitació la responsabilitat amb un tutor que algunes vegades pot ser una condició que està preparada però pot ser que sigui una persona familiar o amic que no estigui prou preparat i que interpreti doncs, que simplement es limita a prendre decisions sense tenir en compte la persona. Per tant, aquí és un tema i un camp que jo penso que podem treballar molt. Hola, jo només conegu, treballo en una entitat tutelar i moltes vegades em dona la sensació de que quan es parla d'entitat tutelar hi ha connotacions molt negatives. I l'únic era comentar que les entitats tutelars el que fem és exercir els càrrecs i els càrrecs es defineixen i decideixen també si la persona està incapacitada o no els jutjats, no nosaltres. Nosaltres el que fem és intentar exercir la nostra funció de la millor manera possible, tenint en compte, per suposat, la persona i que tot sigui adreçat a que la qualitat de vida d'aquesta persona sigui la més adequada. Gràcies. Jo sí que estic totalment d'acord amb el que plantejava la companya, no? Aquest és un bon exemple del resultat de fragmentar a la persona que diferents sistemes anem prenent decisions. No? I és veritat que ara estem en un moment de canvi, per l'ajuda de l'atenció de la persona sembla que és la panacea, però hem de saber construir aquest nou sistema. I ara estem en un moment de molts riscos, perquè segons quin sistema vulgui posar la seva mirada, doncs no sé si estarem en el model centrat a la persona, o en el model centrat a les malalties, o en el model centrat no sé en qui. Doncs, bueno, és una oportunitat, però crec que tenim molts riscos on hem d'estar molt a sobre, especialment els que ens dediquem a cuidar i acompanyar persones. Jo soc jurista de formació i aleshores el que crec que és important és que treballem de la mà amb tots els professionals, també els juristes, també que tinguem una formació ètica important, perquè com s'ha dit, sí que és veritat que moltes vegades la llei pot posar límits, però en realitat les normes es creen com una eina per treballar conjuntament. I per exemple aquí heu posat un exemple molt clar de que si podria incórrer en alguna responsabilitat penal, jo crec que si realment en aquest cas la Fundació no fa res i la Maite, o la Marga, comès un delicte, sí que podria entendre's que hi ha una responsabilitat per part de la Fundació per acció per omissió, però, per exemple, amb l'exemple que heu posat vosaltres de fer un document conjunt, això s'està salvant i s'està respectant i s'està centrant l'acció en la persona. Per tant, jo crec que és important que actuem tots conjuntament. Bé, primer felicitats per la valentia d'exposar un cas i treballar d'una manera vertical com l'heu treballat i davant d'un públic ho agraeixo moltíssim amb una metodologia. Jo només reflexions, no vull atrevir-me més del que s'ha comentat del cas de la Marga, perquè crec que ho hem comentat tot, però potser hauríem de reflexionar sobre els beneficis que la pròpia persona pensa quins són de les seves pròpies decisions. Hem parlat molt de riscos, però no dels beneficis que amb ella no, li pot ocasionar. Hem de pensar en una història dels 15 anys, 27 anys, coneixent institucions, serveis i professionals, amb una coneixedora dels recursos existents en els territoris. Aleshores, per poder optar, i estic d'acord amb les aportacions dels companys, no? Aquesta intervenció fraccionada és inevitable. Salut, educació, justícia, serveis socials. Ella és coneixedora d'això. Per tant, aquests programes d'atenció individual ens han de portar a que estiguem junts per poder acompanyar-la, no fraccionadament, i que ella sigui la protagonista d'aquest programa. Això vol dir respectar la seva voluntat, respectar la seva autonomia i considerar-la, perquè amb les actuacions fragmentades, des del moment que es fan així, que estan en entitat tutelar, podem pensar que no pot tenir la voluntat de poder expressar la seva pròpia autonomia.
Dit això, això també vol dir sensibilitzar a professionals. No? És important per poder arribar amb aquestes reflexions. Jo des d'aquí, no sé si és el moment o no, però faria la proposta de que els professionals necessitem una formació en tots aquests aspectes ètics. A vegades la feina del dia a dia no ens permet fer presència personal amb els cursos de formació. Abogaria que poguéssim proposar cursos de formació online en base, una formació bàsica en temes d'ètica, amb intervenció social, amb tots aquests aspectes, amb metodologia, amb quins són els valors que poden entrar en conflicte, quins són els principis que entren en conflicte, perquè si no es fa difícil poder deliberar en situacions i casos a nivell. Per tant, aprofito l'ocasió perquè la tecnologia ens porti als professionals poder formar-nos online mitjançant online cursos de formació que sigui bàsic. A partir d'aquí podrem començar a sensibilitzar, podrem reflexionar i cada vegada més el que podrem fer, que és el que es correspon, és garantir els drets de les persones i garantir-los de veritat. Gràcies. Doncs, si us sembla, tanquem ja aquestes aportacions. Nosaltres no ens hem plantejat la modificació d'aquesta figura de protecció, però era molt important. És 10 dels anys, el 90% de les incapacitacions a Catalunya continuen sent totals. I estem en frau de llei, perquè la convenció del 2008, per tant, ahir tenim una reflexió profunda a fer i per quina raó les protecions tutelars es veuen més com a controladores. Aquí hi ha tot un tema de desfase i d'obsolescència d'aquest abordatge. I el document que s'ha presentat aquí, l'Anna Maria Prats, hi ha 9 figures de protecció i nosaltres ho estem reduint a una i, a més a més, no és de protecció. Com hem vist, no és de protecció. Per tant, aquí hi ha un tema importantíssim. Segon tema, cabdal preguntar-se a toro pasado què m'ha previst perquè no torni a passar. És a dir, el cas no només ens ajuda a acompanyar aquesta persona, entre moltes cometes, a l'anècdota d'aquesta persona, hem de ser capaços d'estar en categories. Categories de què hem après per a que no torni a passar, i per això la pregunta de durant 27 anys, va començar això amb 15 anys, no? És un tema d'adolescents. Per tant, hauríem de dir, bueno, com fem? A mi hi ha temes que avui dia vam cometre errors, no només la figura de protecció que no és l'adequada amb 32 anys, ja incapacitat jurídicament, és que tampoc em semblava adequada l'allunyament de la família. He estat trencant els seus vincles contínuament i ella vol sortir i què fa? Doncs establir vincles, però després doncs no sap mantenir-los. No? Per mi era molt important també veure que les persones necessiten unes certes estabilitats, certa estabilitat, vincles més o menys constants i sobretot crear-li la capacitat d'autocontenció i de projectar una forma de vida, perquè com ha dit el Pep al principi, va a reducció de danys, fa metadona, va als centres de salut, vol fer tractament, però després no es pot sostenir. Aquest és un tema molt interessant de veure lo ineludiblement contradictori que és la persona. No? Un últim aspecte, i amb això acabaria, per mi és cabdal entendre'ns amb els jutges i amb els juristes, perquè nosaltres, tard o d'hora, tenim tots unes responsabilitats jurídiques. Però també quedem-nos amb la insatisfacció quan l'única resposta que donem davant si et sembla correcta una mesura és dir que és legal. O sigui, això té debat. Quan dius això et sembla correcte, dir és legal. Per mi és cabdal que estiguem dintre d'una legalitat, però també és molt important veure quan la pròpia legalitat haurien d'establir mecanismes per aixecar veus i dir aquesta no és la millor manera, com estem fent en les universitats. Per això era cabdal també dir anem a fer un document, anem a registrar per dir per quines raons van assumir els riscos que van assumir i per tant jurídicament també s'estem protegint. No siguem tan quixotescos de dir bueno, no passa res, ho van fer des de la bona voluntat, no tenim una obligació de retre comptes de per quines raons no van protegir tant a la persona perquè ens obligava que no va ser una mala protecció. No? Jo ja crec que heu vist que un espai de reflexió és fonamentalment dialògic, deliberatiu, però que és cabdal poder-ho fer amb una hora i mitja. Mm-hmm. Aquest era un tema... perquè no tenim tot el temps del món.
per tant, al final, algú està esperant que si donem unes recomanacions, que s'ajudem a pensar. Això és molt important, que al final siguem capaços d'establir un consens que és una resposta adequada avui i dintre d'un temps reconsiderar-la. No? Per tant, important ser també eficients. Donem per tancada aquesta taula i anem a fer la ruenda que ens acompanya el secretari Francesc Iglesias de l'Associació de Famílies.